Els polítics ens han deixat a l'estacar, o sigui, ens han deixat cal. El que no faci la societat civil, crec jo que no ho farà ningú. El que no ens podem quedar és amb braços plegats mentre es prenen el pèl, no? Ja n'hi ha ben prou. Que la gent sigui qui fa la campanya. És important tenir un líder. Cadascú serveix pel que serveix. Que aleshores en Joan Laporta té un tiró popular que nosaltres no tenim. Dona'm el truc! Deia que eren agents de Convergència i d'Esquerra per destruir l'independentisme. Hi ha dues maneres d'arribar a posicions de poder. Una és que t'ajudin, o la segona és fer molta feina i no obrir la boca. Al final arriben els mediocres. Sí, però bueno, és el que hi ha. Hi ha gent que viu d'això i viu per això i vol ser això, vol ser polític, amb gent que som idealistes. No tinc feina, tio. Ara és la meva feina, aquesta. Saps que demà tenim unes primàries a les que s'elegiran les llistes, no? Per curiositat, podeu apuntar una mica cadascú per sobre? No, ens han dit que no. Us han dit que no? No estan verificant res. I hi ha gent aquí que no és noble. La veritat és que ens estem passant bastant bé. Voteu-me, voteu-me. La porta, president... És que ja està bé, m'heu cremat, a mi m'heu cremat. Què ha passat? Cops de colze. I ser responsable de voluntaris és una puta medalla de merda. Però després tots els marrons que els hi treus del damunt no tenen res a veure amb voluntaris. Res. Tanqueu la porta, que jo ens adeu. Per l'amor de Déu, tu. No pots viure la política tota la vida perquè t'acabes podrint, segur.